Hola, bon dia, amics i amigues. Ens trobem així a l'Ides La Plana per a col·laborar amb la cadena Onda Cero. En primer lloc, Sandra Fernández Reboll de Primer X ens llegirà un reportatge que ha fet sobre les drogues. Les drogues són unes substàncies que alteren el funcionament de l'organisme quan entren en contacte amb ell. Alguns exemples de drogues són l'alcohol, la nicotina, la cafeïna, la marihuana, la cocaïna. Algunes drogues poden afectar a l'organisme després de consumir-les una sola vegada. Altres només ens perjudiquen quan són preses de manera contínua. La nicotina pot produir la disminució del sentit de l'olfacte i del gust, també freqüents refredats, tos crònica i bronquitis crònica. La cocaïna pot produir infarts, aturades respiratòries i reducció de defenses davant de les infeccions. La marihuana pot produir insomni, disminució de la concentració, al·lucinacions, ansietat intensa i càncer. La cafeïna pot produir insomni, disminució de la concentració i excitació. L'alcohol pot produir la pèrdua de control muscular, la disminució dels reflexos, vòmits i inconsciència. L'ús prolongat pot produir càncer i dany cerebral. Ara bé, coneixent tots els problemes que poden portar les drogues, tothom es fa la mateixa pregunta. Per què consumim drogues? La majoria de persones que consumeixen drogues són joves entre 14 i 18 anys que es troben en plena adolescència i simplement consumeixen drogues per destacar dins del seu grup social o bé per simple curiositat, per a veure què se sent. Altres ho fan per evitar situacions difícils que poden sorgir en el treball, en la família, etc. Per altra banda, estan les persones que consumeixen drogues perquè són addictes i no poden deixar de consumir-les. En aquests casos, les drogues s'interposen en la família i en els amics. Molts adolescents ho fan també basant-se en la idea de trobar-se menys cansats a l'hora d'anar-se de festa o a l'hora d'estudiar. Dir que no a les drogues. Si estàs en un grup d'amics que consumeix determinades substàncies, no cal que et separes del grup, simplement has de tenir la suficient personalitat per a dir que no a les drogues. I recorda, una persona pot tenir un futur més o menys prometedor, però si et fas amic de les drogues no tindràs cap futur. Molt bé, Sandra. A continuació, Elena Jiménez Girona, de Tercera, ens llegirà un relat original que du per títol Fràgil. L'hivern inunda cada recovec de la lúgubre mansió. Es filtra entre els vidres ennegrits i s'arrossega com una rata per les taules soltes del sol. M'amague per por que em trobe i em faça seua. Irremeiablement el sol mor, els ocells fugen i un temible exèrcit de neu, trons i núvols s'apodera de la casa i amb ella de mi. El temps va transcorrent lentament i el meu rostre demacrat va perdre fa molt d'innocència. Els anys trenquen els meus ossos, la tristesa ensombreix el meu rostre i la solitud engull el poc que queda de la felicitat que va poder arribar a tindre una jove. Les meves cames flaquegen fins a tal punt que el llit s'ha convertit en la meua ombra. El dolor és el meu fidel company, l'únic que sé que mai m'oblidarà, i encara continuo preguntant-me, per què? A poc, la meua delicada pell va podrint-se amb el pas dels anys, de les dècades. Soc una ànima oblidada, en la foscor, una simple boira del que un dia vaig ser. Soc fràgil, molt fràgil, com una vella nina de porcellana, trencada, oblidada en un racó. Oblidada per l'esperança, per l'amor, per la felicitat, oblidada per la humanitat, sumint-se en un món de tenebres mentre la seva tènue llum va extingint-se sense que ningú es molesti en mirar enrere. Un suau pètal vermell es posa delicadament sobre la meva mà morta. El sol renaix de les seves cendres i acaricia el meu rostre sense vida. La suau brisa perfumada bat els meus cabells exànimes i esparxeix la pols. La primavera ha arribat, però ja és massa tard. Realment fantàstic, Elena. Seguidament, Sara Gómez Tirado, de Tercera, una altra futura escriptora, ens llegirà un relat, també original anomenat Essències oposades. El cel està encapotat i la pluja mulla el meu cabell esbarant per la meua cara. La vora del pantaló està remullada, sort que no sol constipar-me. Els carrers nevats van deixant a la vista la vorera després de l'efecte de la sal depositada en elles. La pluja es precipita inundant els albellons a punt de vessar. El Nadal s'ha instal·lat en tots els amagatalls de la ciutat. La gent es torna amable i bondadosa i ofereix els seus diners als
pobres, que estan en les voreres a la cerca d'un lloc on dormir. Els donen les gràcies amb un somriure perquè no tenen res millor que oferir, i això basta. Almenys et fa somriure durant uns segons. Així que no puc evitar somriure. Encara que siga per un segon, hi ha algú que ha pensat en ells. Tot és ple de felicitat i alegria. I veuràs, això és una cosa que no es veu últimament. Clar, la felicitat és aparent. El món està sumit de caos i el planeta amenaça d'afonar-se d'un moment a un altre. La contaminació existeix gràcies als éssers humans, als quals se'ls qualifica com la màquina quasi perfecta. Moltes vegades et preguntes què és eixe quasi que li falta. Jo crec que és la seva facilitat en què destrueixen les coses que els envolta. I el més increïble, no se n'adonen d'això. Pot ser d'ací a uns anys destruïsquen el món, però no ho podran evitar. Pot ser ja siga massa tard per actuar. Xiula un cotxe. Em fa despertar dels meus pensaments i reaccione. Corre cap a la vorera i paren a arribar. Quin esglai, quasi m'atropellen. Per sort, eixe cotxe passa de l'incident i continua circulant per la carretera. No m'ha vegis ficar-me en un embolic que no té sentit. Pel camí em creu amb un jove. Vist robes fosques i els seus ulls estan tenyits de gris que emanen foscor. Un altre més. Som essències oposades. Així que així estem cara a cara, continuant la lluita que porta iniciada des del principi dels temps i que és eterna i inevitable. És la necessitat que sent l'ésser humà per explotar i governar tot això que no li pertany. No pense deixar-me guanyar, perquè aquesta és la manera de mostrar-li a la gent que ha de lluitar pel món en el que viu. Tot seguit, Laura Puig Ledo de Primera ens llegirà un breu relat. Llegenda valenciana, el caimán del patriarca. Convertit en una bèstia terrible per un feroç dragó, un caimán habitava en el canal del riu Túria i atemoria la gent que venia cap a aquest lloc sense que ningú poguera fer-li front. Fins que un dia, un jove valencià va lluitar contra la temible fera, utilitzant l'astúcia com a aliada. Amb una armadura revestida d'espillets, va aconseguir immobilitzar la bèstia, en ser sorpresa per la lluminositat i brillantor d'aquell tatxe tan original. S'han acabat les pors. Des d'aleshores, el caimán es troba al vestíbul de la coneguda església del patriarca. Ara, Fernando, Alejandro, Laura i Daniel ens llegiran un conte. Ens trobem al poble de Ferrera, a l'any 23 de la nostra era. Al cim de la muntanya Garridus hi ha un castell. En ell habiten dracs molt roïns, excepte Fogui. Però els humans no saben i mai s'apropen al castell. Fogui vol l'amistat dels humans i decideix baixar del castell per demostrar-los la seva bondat. Però en assabentar-se els pares de la seva eixida, diuen a Fogui: On has anat, fill? Al poble. I no recordes que ho tens prohibit? Veuràs, pare, jo vull demostrar als humans que sóc bo, no com els altres dracs. Vés-te'n a la teua cova i no isques fins que demostres ser més obedient. Els pares, en veure el disgust de Fogui, li alcen el càstig. No estem en contra teua, fill meu. I us estic molt i molt agraïts. Ara bé, estigues alerta, els humans tenen armes i no tots tenen bon cor. Sí, però els he de demostrar que nosaltres no som els seus enemics. Uns dies més tard, Fogui baixa decidit i sense malícia al poble de Ferrera, quan encara és de nit. Com vol fer un servei, en fer-se de dia, apaga les torxes dels carrers abans de que ho faça l'alguixir del municipi. Els comentaris de tot el poble manifesten la por, en saber que el drac arriba silenciosament al poble. Però Fogui vol la pau i que no li tinguen por. Ara farà el mateix, però a l'hora d'encendre les torxes. A la posta de sol, els habitants de Ferrera senten el soroll de drac que camina cap al lloc. Espantats, entren a les cases, però, intrigats, observen per les finestres com Fogui va encenent una a una les torxes i se'n va, tot content, cap al castell, sense fer mal a ningú. Ja s'ha acabat la por, és l'hora del reconeixement. Quan a poqueta nit del dia següent Fogui baixa per a fer el seu servei, troba ja les torxes enceses per l'arguixir i tot el poble corejant el seu nom. Això és tot, des de l'Is la Plana fins a l'altra.